de matitxis quan Nadal havia passat per Llora, tot i que deia que hi quedaria, no ho ha fet i se n'ha anat fins a Binissalem. I ara també ens expliquen com des d'allà s'estan fent els preparatius per la cavalcada d'avui vespre. Senyor patge, quin gran vol. No puc dir una altra cosa, m'ha encantat, perquè se suposa que amb un avió com aquest, una d'aquestes avionetes que n'hi haurà un parell avui volant pel cel de Binissalem a partir de les 4 és on vendran els reis i sobretot que n'hi haurà tot descarregament de regals i també m'han dit que de carbó. Efectivament. Avionetes com aquestes seran s'estimenten d'Orient, de fet ja hi ha pilots que els han anat a cercant, els seus majestats, jo som un avançat, és a dir, sí, que seria com el majordom del rei, un dels criats. I em donem reials pels nins i una mica de carbó, que n'hi ha qualcun de pillo. Clar, que no tothom s'ha portat bé, i això serà avui... Molt poquets. Poquets aquí a Binissalem, en som conscient. I això serà a partir de les 4, que se'ls veurà veure per el cel de Binissalem, avui o no baixa? Efectivament, l'arribada està programada perquè arribem a les 4 de l'hora baixa, passarem pel poble, i llavors vendrem aterrant aquí al magnífic aeròdrom de Binissalem, que és molt bé perfecte per la distribució de les joguines que duim. I això sí, no pot venir ningú, ja sabem les mesures que tenim, eh? No pot venir ningú. Han de mirar el cel. Nosaltres anirem i llavors hi haurà una cavalcada, que tampoc se pot veure, no hi poden anar a la cavalcada, la poden veure des d'aquí a seua. A partir de les 6 de l'hora baixa, perquè de les 4 a les 6 els reis, que llavors es tenen tot un vespre de feina, descansaran una mitjata. Aquest és un patge que respecta les normes Covid, com ha de ser. Moltes gràcies. Ai, vaig allò en aquest casco, perquè si mateix hi ha molt de trastum aquí, dins d'aquesta aeronau. Moltes gràcies per aquest viatge. Ha estat preciós. Mai m'hagués imaginat que els reis m'agradessin amb l'avioneta, però és d'aquestes coses que té aquesta feina, que tenim aquesta sort. Moltes gràcies, senyor patge. Mos hem modernitzat un poc. Gràcies a vosaltres. Ja va bé. Visca la modernitat. Ai, m'he de llevar tot... Perquè, clar, han complit també tots els normes de seguretat per volar, i com podeu veure, jo ara mateix estic sortint d'aquesta aeronau, que com us comentava, avionetes com aquestes sobrevolaran avui el cel de Binissalem, perquè els Reis d'Orient duran aquí regals en els nins que seran aquí en el poble. En parlam ara mateix amb Cati Cortés, ella és regidora de Fires i Festes, també de Participació Ciutadana. Cati, molt bon dia. Molt bon dia, com estàu? Quin trobar-la que teniu armat aquí a Binissalem? Perquè, clar, no tothom té avionetes per repartir regals. Val, tenim la gran sort de tenir un aeròdrom a Binissalem i els reis, bé, han de venir amb avioneta, per pressuposat. Ara comentàvem amb el senyor patge, a les 4 se podrà veure en el cel de Binissalem com sobrevolen aquestes avionetes i després a les 6 tota una desfilada dels reis passejant per Binissalem. Exacte, tenim una associació, que és l'associació d'amics cavalls, que els han preparat tots els carruatges, tenen els carruatges ja preparats per carregar tots els regals i després, a partir de les 5 i mitja, 6, sortiran a fer voltes per tot el poble. Els ninets mos han d'esperar, ninets i ninetes mos han d'esperar damunt del seu portal, en el seu balcó o a la seva finestra, que tots els reis els saludaran. I després els reis deixaran els regals en els papàs perquè els puguin donar als seus ninets. Això és important, els regals a Binissalem arribaran per art de màgia. És a dir, els reis et donaran als papàs i els pares hauran de ser encarregats perquè, clar, no podem entrar dins les cases perquè no mantenir aquesta distància de seguretat dichosa que mos té a tots una mica amargats, però bé, per Nadal tot és màgia. Val, així és. Hem de preparar moltes cosetes, i els nins ho han entès molt bé i com que han fet molta de bonda ja mos han avisat els reis que duen molt poc carbó i molt de regals, molts. M'agrada que la regidora insisteixi que hi ha poc carbó per els nins de Binissalem, perquè són nins bons en lots. Perquè han fet molta més bonda que els grans. I doncs aquesta persona que tenia corta, regidora, moltes gràcies. Aquesta és la darrera hora des d'aquí, des de Binissalem, ja ho puc veure. Jo he fet un viatge tant amb un dels patges dels Reis, he tingut aquesta sort, millorades com aquestes seran les que arribaran els regals aquí a Binissalem i un altre regal que vos han fet avui. No sempre pots estar en les muntanyes nevades, ara que hi ha neu, que fa molt de Nadal aquí a Binissalem. Així que jo amb aquest, aquí esperant, també si surt un altre vol, que m'ha agradat això de l'avioneta, i després quan et tanquen, que encara volen no contar més coses. Perfecte, Xisco. Fins després del que feim ara.